estar, per acompanyar-vos a l'acte d'inauguració d'aquest 26è Saló del Llibre Infantil i Juvenil. En aquesta edició, com hem pogut veure, l'espai que ocupa el Saló és més espaiós gràcies a les obres de remodelació de l'equipament. Això ha permès que el volum de material exposat s'hagi incrementat notablement. Cal dir, per exemple, que el Saló acollirà més de 3.000 títols i crec que és important destacar que aquest Saló és l'únic d'aquestes característiques que es celebra als Països Catalans, amb la presència d'una quinzena de segells editorials i el més gran de l'Estat espanyol pel que fa a volum de llibres que s'hi exposen. Que aglutina els millors escriptors i il·lustradors de literatura infantil i juvenil de tot Catalunya per a ser-hi en contacte amb els seus lectors. Parlant d'una cita que anualment està sent visitada per milers de nens i nenes, acompanyats dels seus professors durant la setmana i dels seus pares i mares i famílies el cap de setmana. Abans del Nadal a tota Espanya i a molts països. Sí que crec que encara haurien de llegir més. Soc optimista, crec que la lectura està canviant, que hi ha molts models de lectures que avui hi ha els portàtils, els e-readers, internet, hi ha moltes coses i que per tant hi ha molts models de lectura diferents al de sempre, al tradicional del llibre il·lustrat per a nens, però sí que tot i així crec que la lectura també en un acte de silenci, en un acte individual, en un acte per creixement personal, i això sí que crec que encara tenim molt, molt de camí. Thank you.